Bueno, no sé si feia molt de temps que ho veien o que, o no, però ara, com a mínim, han verbalitzat que la gestió que fa la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, pues, que és molt poc transparent, cosa que la plataforma només fa 23 anys que ho diem, que no és que és poc transparent, sinó que és fosca, que no n'hi ha molt de control de res, que sempre els que guanyen són l'agroindústria, les hidroelèctriques i les grans empreses. I tots els que estan protestant, o pràcticament tots, suposo, els que estan protestant ara a Saragossa, que tenen tota la raó, en definitiva són els pagesos, allò que tenim en ment tots dels pagesos de quilòmetre zero i que treballen la terra i que viuen d'això. I estos, en definitiva, són els grans perjudicats, com sempre. I repeteixo, és immoral, és que perille o tinguen que fer jocs de mans els que conreen l'arròs, els que tenen horta i també els mariscadors, perquè ara tenen problemes en la qüestió d'aportació d'aigua dolça a les badies, perquè hauran els regants de l'arròs hauran de retornar, de fer diversos recorreguts, diverses inundacions, i l'aigua quan arribi a les badies ja estarà molt més contaminada que de costum, això afectarà el marisc. I, en canvi, el Consorci d'Aigua de Tarragona no retalla ni un metro cúbic en la indústria i omplint les piscines dels hotels i dels xalets de l'àrea del Camp de Tarragona i al redor. L'aigua surt d'aquí i l'aigua fa falta aquí. I és ara quan potser molta gent m'ho donarà raó que el minitransvasament, o el mal anomenat minitransvasament, és la sangonera de les Terres de l'Ebre. El minitransvasament, per la part de la costa, arriba a l'Arboç, per la part interior arriba a l'Arboç, per la part de la costa arriba a Cunit. I allà es vol construir una desaladora, que és un projecte que és recurrent, que nosaltres ja l'hem denunciat diverses vegades i almenys l'hem parat, i el que s'intenta fer és apropar la xarxa Ter-Llobregat fins la desaladora en qüestió, i la xarxa també de Consorci d'Aigua de Tarragona. En definitiva, això seria com l'eslabó de la interconnexió de xarxes. Seria una interconnexió encoberta en la qual s'unirien els dos xarxes a través d'una desaladora. Fiquem una desaladora dins d'uns muros de formigó, unim tots els tubos, i la desaladora que vagi mullant cap a dalt o vagi mullant cap a baix. Això és la interconnexió de xarxes, i això des d'aquí no ho podem permetre de cap manera. És per a demanar als partits polítics del territori, que ara estan en campanya, que està molt bé que arreglin carrers que facin polideportius, això està molt bé, no? Però també els volem reclamar que surtin del seu terme municipal i que lideren la defensa del territori en base a l'aigua. No han vist a cap programa electoral cap al·lusió al tema de la sequera. Sabeu com si això no fos per a ells. Perquè si ells no ho fan, hauran de ser una altra vegada nosaltres, la gent del carrer, els que ho haurem de fer. I, lamentablement, vist lo vist, la cosa va per aquí. Llavors, el problema que tenim no és un problema de sequera, és un problema d'escassetat. I és un problema d'escassetat perquè els recursos que tenim hídrics són inferiors a les demandes d'aigua. I són inferiors a les demandes d'aigua perquè ha passat allò que sempre es diu, que hem estirat més el braç que la màniga. I hem estirat el braç més que la màniga en regadius. I aquests regadius a la conca de l'Ebre el que estan generant és un problema d'escassetat conjuntural que acabarà eixugant tots els rius. En el proper pla de sequera que s'està redactant en aquest moment, el primer que tocaran serà els cabals ecològics. Els cabals ecològics, en principi, de les masses que no afecten a zones xarxa de Natura 2000. Però si toquen els cabals ecològics dels rius de l'Ebre, acabaran reduint el cabal ecològic al pas per Tortosa.